Avui és dilluns 25 de juny. Sumari. Última concentració del col·lectiu Pense Pensions Dignes fins després de l'estiu. Divendres passat es va fer balanç del que s'ha aconseguit amb les protestes fins ara. Canviem d'assumpte, última concentració del col·lectiu Pense Pensions Dignes fins passar l'estiu. Va ser divendres passat a la plaça de l'Ajuntament. Allí es va fer balanç del que s'ha aconseguit fins ara amb les protestes. Com cada divendres, el col·lectiu Pense Pensions Dignes es va concentrar a la plaça de l'Ajuntament de Sueca. La de divendres passat va ser, a més, la darrera concentració d'este primer cicle. Allí es va anunciar que les protestes es reprendran el 14 de setembre. La portaveu Pilar Medrano va recordar la presentació del col·lectiu el 16 de març, el camí que havien recorregut i les reivindicacions que havien aconseguit, com ara l'augment de les pensions mínimes i les de viduïtat i la resta de les pensions segons l'IPC. També va apuntar que per les circumstàncies polítiques estos increments encara no s'han materialitzat. Medrano digué que el moviment que s'ha posat en marxa, no sols a Sueca sinó a tota Espanya, va per bon camí. Segons ella, s'aconseguiran les reivindicacions no només per als pensionistes, sinó també per a les generacions vinents. Divendres també es va valorar molt positivament l'aprovació per unanimitat al ple del 3 de maig d'una moció contra el projecte europeu de pensions privades. Per acabar, Pilar Medrano va donar les gràcies per la seva col·laboració a l'Ajuntament de Sueca, als mitjans de comunicació que s'han fet ressò cada setmana del col·lectiu, a totes les persones que altruistament els han ajudat amb la seva gestió i a les persones que s'han adherit i que va xifrar en 160. La concentració va acabar amb una globotà i amb la sintonia de les pensions, basada en la cançó de la llum del grup Altall. Moltes gràcies. Ja poden celebrar el guici acabat. Els governants ho diuen, també el gran capital. Els jubilats encara no poden celebrar.